Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia. El front de núvols que en estos moments està entrant per l'interior de la Comunitat Valenciana i està donant ja les primeres precipitacions, sembla que arribarà molt desfet a les zones de litoral i pot ser així a l'Safor, ni s'adonem. Tindrem pas de núvols, podria caure algun ruixat al nord de l'Safor, però difícilment afectarà la nostra comarca. A les imatges del satèl·lit Meteosat destaquem que en les últimes hores ja el front ha passat per la zona de l'oest, del centre de la península. Este matí els núvols eren prou actius al Cantàbric, en punts del País Basc, a la zona centre, són núvols actius que avancen cap a nosaltres, on al llarg del matí hem tingut presència d'alguns núvols, però molt poc importants, i estem ja, el front el tenim a les portes, i comença a descarregar les primeres precipitacions en les zones més interiors. Si fem amb més detall l'ampliació en el canal visible, veurem com de matí hem tingut alguns núvolets en punts de litoral, ens han passat per damunt, han fet que les temperatures mínimes no pogueren baixar molt esta nit, i ahí tenim com el front ja comença a afectar les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, deixant les primeres precipitacions. Les temperatures mínimes de la nit, si fa no fa, han quedat els valors dels últims dies, les temperatures més fresquetes, entre 7 graus d'Ademuz, els 8 del Toro, de Villena, de Villar, els 9 d'Itaguas o també d'Atxeneta del Maestrat. Al nord, a l'interior, temperatures entre els 10 i els 12 o 13 graus, i en punts de la costa les temperatures no han baixat dels 15, 16, 17 o 18 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes més altes d'esta nit i matinada han sigut els 16 graus de Gandia de Tavernes, 15 graus assegura la temperatura mínima d'Oliva, 14 la de Benifairó, 14 també a la Font d'en Carròs i 10 graus la temperatura mínima de Barx. Quin horatge tindrem per a demà divendres i per al cap de setmana? Fem una breu pausa i de seguida ho comentem. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milà. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Esta desprada passarà el front de núvols per damunt de nosaltres, afectant la meitat nord de la comunitat, i demà tindrem vents de mestral, l'anticicló ens abraçarà des de l'Atlàntic, portant vents de mestral que al nord de la comunitat donarà ratxes fins i tot superior a 50 km per hora. La borrasca, el front de núvols ja està a camí d'Itàlia i les temperatures tenen tendència a baixar.
a situar-se al llarg de demà divendres del cada setmana en valors més habituals d'aquesta època de l'any. De fet, tenim la isoterma de 0 graus tocant en Galícia, colors grocs al nord de la península, una miqueta més altes les temperatures al sud, sud-est i l'est, on està la isoterma dels 10 graus, però amb temperatures que tendiran a baixar per tot arreu. I encara podem tindre algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, amb aquests vents de mestral que acumulen núvols al Cantàbric, també algun ruixat a primera hora del dia, a la primera part de la jornada als Pirineus, a la resta alguns núvols al nord, però sol al sud, amb temperatures més baixes. Temperatures que quedaran per davall dels 20 graus a tot el nord de la península, tocaran els 20-22 graus a la zona centre i encara temperatures de 27-28 graus a l'extrem sud de la península, a Andalusia, al sud-est, a Múrcia, on avui les temperatures queden per damunt dels 30 graus. Per tant, també baixaran 2-3-4 graus les temperatures, però no notarà tant la baixada. Així a la Comunitat Valenciana, demà comencem el dia amb vent prou fort de mestral, ratxes de més de 50 km per hora a la comarca d'Esports, a la tenença de Benifassà, en punts de l'Alt Palància, de l'Alt Millars, les zones més interiors de Castelló, a la resta sol, també amb temperatures més baixes i una miqueta de vent de mestral, però a migdia quedarà prou més fluix i fins i tot entraran les brises, quedant només el mestral restringit a les zones de més al nord de Castelló. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, els valors més alts al voltant de 25-25 graus en algun punt del litoral o també a les comarques més centrals. En dificultat, les temperatures superaran els 20 graus a les zones de més al nord, temperatures que es quedaran 2-3-4 graus més baixes que aquests últims dies. Dissabte serà un dia marcat per l'estabilitat, l'ambient serà fresquet per la nit, suau al centre del dia, encara tindrem una miqueta de vent de mestral cap al nord, però en conjunt un dia marcat pel sol. I diumenge també farà sol, però de vesprada hi haurà una miqueta d'inestabilitat a les capes altes de l'atmosfera que afavorirà el creixement de núvols d'evolució en zones de l'interior donant ruixats i fins i tot alguna tronada, especialment de l'interior i nord de Castelló i també de València, més sol cap al sud, on apenes tindrem alguns intervals de núvols al llarg de la vesprada. I dilluns comencem la setmana amb vents fluixos de xaloc, alguns núvols en zones de litoral, de vesprada, sobretot al nord de la comunitat. Podia caure, formar-se alguna tronada, però coses molt puntuals que només afectaran al nord de la comunitat. Per tant, les pròximes hores hem d'estar al temps a aquest front de núvols que passarà, deixarà ruixats en zones del nord i de l'interior, però difícilment afectarà la Safor. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.